Des de la intensificació del genocidi de Palestina fa un any, l'entitat sionista ha assassinat imponentment un mínim de 45.000 persones, més de la meitat infants, xifres que són molt més elevades sota la runa i podrien arribar als 100.000. Entre aquestes hi ha més de 200 periodistes i 300 treballadores humanitàries, 150 centres sanitaris i 500 escoles que han estat bombardejades. Eleccions propagandístiques. El govern de PSOE i Sumar ha fet veure que cerca la pau amb un reconeixement de l'estat palestí que, tard i malament, només reconeix el 22% de Palestina. Mentrestant, el darrer any ha invertit més de 1.027 milions d'euros en compravenda d'armes a Israel, munició fabricada a Espanya, sembra actualment per matar infants a Gaza,